De quina organització sou i com has vist la concentració d'avui a la gent, que ja estem molt indignats de tot això, no? Sí, jo soc de l'Organització Juvenil Socialista del País Valencià, de les comarques centrals, i ja arriba un punt en què és vergonyós de com passen els dies i passen els anys, el poble palestí segueix ahí baix la mentira d'un estat legítim d'Israel que ara intenta Trump en esta falsa pau per molt veure que Israel pot existir quan està construït sobre el colonialisme i l'imperialisme de l'Occident. Escolta, si el pla de pau que pareix és un insult, vamos, que pareix que no té recorregut, si això falla i de nou aplasten Palestina, ja la gent anem a paralitzar-lo tot perquè ja estem molt cabrejats, o sigui, estan jugant també amb foc i, perdona, i que hipocresia la d'Europa que no trenca relacions amb Israel, no? Sí, o sea, ahí primer començant per lo de la Unió Europea veiem una doble vara de medir en lo que és el conflicte d'Ucraïna i Rússia i lo que és Israel, com li convé tot el comerç i tota l'economia que mou Israel, doncs veiem ahí aquesta hipocresia i sí, per suposadíssim, els Estats Units, Trump, ahí està intentant fer un acord de pau sense comptar amb la principal part afectada, que és Palestina, i quan fa només uns mesos estava proposant fer allí un resort i aprofitar tota Gaza per als seus negocis personals. Per això què pot passar amb este cabreig que té la gent, si falla el pla de pau estafa, què creus que pot passar? Clar, avui ja hem presenciat una jornada de lluita amb una vaga general que hem tingut avui convocar i ja hem vist com a molts carrers de les ciutats més importants de l'Estat s'ha mobilitzat la població, ja vam veure en la Vuelta com va eixir aquesta ràbia i al final això només pot anar escalant perquè la nostra obligació moral és apretar els nostres estats per acabar en aquesta complicitat i que ho paguen molt car. El dia 15 de novembre n'hi ha una jornada música a Pedreguer, pues tots allí a saco, no? Sí, el dia 15 de novembre estarem allí a Pedreguer pressionant i augmentant aquesta pressió contra els nostres estats perquè és el que toca i és el que tenim que fer per la solidaritat amb el poble palestí. Una cosa, mestre, així n'hi ha empreses sionistes a la comarca i no estem anant a la porta d'ells a dir-los genocides i tal. Jo crec que això s'està retrasant massa aquesta acció. Clar, això també ho veiem... I perdona, per a dir noms, el KFC o KFCC, lo que siga, McDonald's, Carrefour, McDonald's, tota aquesta basura sionista, que tindrien que posar-nos les piles per anar allà a fer-los accions, no? Encara queden moltes coses per fer i tenim moltes vies encara per a pressionar encara als nostres governs. Sí, sí, completament. Mestre, pues moltes gràcies per la vostra força i a tope. Igualment, moltes gràcies i Palestina lliure. Gràcies. Què penses de l'acte d'avui, que n'hi havia prou gent, aunque mola que vinga més gent, però pareix que això no acaba perquè el pla de pau és una merda i això continua el genocidi, no? Tindrem que eixir mogolló i parar-ho tot. El crec molt necessari, l'acte d'avui, per suposat, i tots els que es facin sempre. Pense que s'ha de fer molta més difusió a les xarxes socials i sobretot a la cultura i a tot el que es pugui fer perquè la gent s'alce i es rebote contra aquesta merda de genocidi que està patint el poble palestí. Que hipocresia la d'Europa que no ha trencat relacions amb l'estat d'Israel. És una merda, els interessos són els interessos i això n'hi ha que rebentar-ho. N'hi ha que alçar-se, com he dit abans, i alçar la veu contra tot això, perquè ja està bé de que mos prenguen per bobos i sobretot la classe treballadora, que és la que més ha d'alçar la veu avui en dia. N'hi haurà que la pròxima acció, si això no frena, ja és frenar-lo tot, carreteres, el treball, tot, no? A saco paco. Sí, com he dit, hi ha que frenar-ho tot, hi ha que parar-ho tot i ja està bé de matar a la gent, de matar els xiquets i de la guerra, ja està bé de tot. Gràcies.
Jordi, què trobes? Estem avui a Pego, que ve que la gent en consciència, fem moltíssimes mobilitzacions a la comarca. Què el pareix la situació actual, aquest pla de pau que estan imposant sense parlar amb els palestins, apareix, això no té molt llarg recorregut per ells, no? No, no té recorregut. La prova és que avui mateix, el dia 15, segueixen assassinant a palestins, hi ha hostatges que no s'han deixat anar presos a Israel i Trump ho ha dit, vull dir, rendició incondicional, cosa que no es podrà fer perquè no pots exterminar un poble sencer. A veure, si envies una bomba atòmica, evidentment, però que vull dir que el tema dels acords de pau no tenen bona pinta, això és evident, i això la gent ha de saber que no hi ha un acord de pau com toca, no han entrat les Nacions Unides, no han parlat amb Palestina, no hi ha una coalició internacional que vulgui intermig allí, cascoplaus, etc. Doncs és una trampa i és una manera la idea és vendre el territori a les grans corporacions i a partir d'aquí crear un discurs fals de que ja hi ha una pau, la pau del cementeri seria, perquè hi ha més, s'està parlant, després del que s'està trobant, hi ha més de 680.000 morts, més de 30.000 criatures. Doncs estem parlant d'un genocidi amb mans i ulls. Llavors el que no pot ser és que els assassins segueixin impunes i el Netanyahu, el seu equip, i Trump, que és el responsable últim d'aquesta massacre, se'n vagin de rosites. Llavors, doncs, és vergonyós i és ofensiu veure aquests acords signant allí a Egipte i a Israel amb un paripé que dius, si no fos per la tragèdia, és indignant. No podem parar de demanar i exigir responsabilitats i fer solidaritat amb Palestina. Moltes gràcies, amic. Gràcies. Perquè un pla de pau impulsat pel Trump no pot ser un pla de pau i que al final un pla de pau que no posa pau a Palestina no ens conformem amb això. Això pareix que no durarà molt, no té molt de recorregut, no? O sigui, seguirà el genocidi. De fet, ja està continuant el genocidi, no farà res. Volem al final actuacions reals i no que s'omplin la boca. Molt bé, gràcies. Consistirà en llegirem un manifest de suport a Palestina denunciant les atrocitats del govern o règim sionista y criminal de Israel. ¿Qué os parece la concentración que inicia ahora en Pego por Palestina? ¿Y qué os parece también, si queréis hablar del plan de paz este que parece, vamos, intragable, ¿no? Pues sí, lo es, pero bueno, sobre todo con esperanza de que venga mucha más gente, porque tenemos que salir y seguir luchando, porque realmente no es un plan de paz y si ya se ha conseguido un poquito, por muy pequeño que sea, es porque la gente ha salido a la calle, entonces o seguimos o esto no va a parar, así que tenemos que seguir unidos. Espero que venga mucha más gente de lo que hay ahora en este momento. Parece que la movilización es clave, aunque tenemos limitadas las posibilidades en la sociedad civil, pero es que si no, pues parece que nada cambiaría. Es importante seguir saliendo, ¿no? Hombre, yo creo que sí. Y al final los que tenemos que hacer movilizaciones, como pasa casi siempre, somos los de a pie, como yo digo. Porque si estamos esperando a las altas esferas, pues está un poco cruda la cosa. Visto lo visto con el pseudo acuerdo de paz, que no se queda ni en acuerdo, se queda en pseudo. O sea, está la cosa fea, pero bueno, vamos a ver si... Seguiremos ahí, no vamos a parar. Muy bien, muchas gracias. O sigui, pareix que sí a la comarca n'hi ha molta consciència i sí molt per Palestina i tal, però el pla de pau pareix una merda increïble, pareix una burla. Què trobeu de la situació actual i de la concentració d'avui? Bueno, a mi m'agradaria que n'hi haguera molt més gent així manifestant-se, perquè no és una cosa que puguem tindre en ment el que pugui passar també de molts a nosaltres. Entonces, la gent ha de vindre més, han de lluitar per això, perquè aquestes persones estan passant molt mal.
normal, ¿vale? Que, bueno, per la meva part, apoyarem tot el que puga ser, no només en Pego, i és cert per tot el món, i que pararen de treballar i que pararen de fer tot, perquè la gent estiguera més conscient de que, mare meva, diuen que això no és res, sí que és res, estiguem al puesto d'ells, veuríem sense aigua, sense menjar, mares que ho han perdut, els fills, els homes. I què trobeu del pla de pau que diuen què trobeu d'això? Això no pareix que tinga molt de recorregut, no? Jo trobo que no. Jo trobo que serà el primer dia i el segon, però després passen 15 dies o més a veure què pensen i què fan d'aquestes persones. Que potser es tornen a tirar de la seva casa, que no tenen casa ni tenen res. Això és... Però també pareix que estan jugant en foc perquè la població està molt conscienciada i si això va més, fem un paró total de carreteres, o sigui, estan jugant de que la població està molt enfadada, l'europea, Europa política no reacciona, no talla les relacions amb Israel, però això és un còctel que si seguís així, la gent anem a eixir al carrer a parar-lo tot. És el que tocaria. Quan es va fer en Itàlia, fa uns quants dies, això és el que tocaria per tots, ¿vale? Perquè donaren compte. Bueno, em sap molt greu el que està passant. Gràcies. No és un pla de pau, no? És simplement deixem de matar-vos un rato, deixem de matar-vos de fam i damunt, pues igual que li donen el Nobel de la Pau a Netanyahu i a Trump. Evidentment, bueno, no estem satisfets i per això ens concentrem. I, escolta, que hipocresia la de que me dona molta ràbia això Europa, que me dona vergonya ser europeu a voltes, no ha trencat relacions amb Israel per el pla de pau diuen, anaven a fer alguna cosa, però no ha fet res de trencar relacions. Ha conservat aquí distància i bé, suposo que n'hi ha molt d'interès del capital darrere de tot això i molta por jo què sé, a quedar a males en determinades empreses, en determinats grups de poder. Molt bé, mestre. Este pla de pau que no pareix que tinga molt de recorregut, o sigui que pareix que així venen temps de seguir lluitant al carrer perquè el genocidi va a més. Això sempre, no? Sempre n'hi ha motius per lluitar i per eixir al carrer. Jo no entenc massa de geopolítica, no sé com acabarà això, suposo que no ve. Molt bé, mestre, pues moltíssimes gràcies, amic. A tu, salut. Como siempre, Trump no tiene algo nuevo, siempre palabras basuras, siempre gente de Palestina sufriendo y no cambiar nada, porque todo el mundo está callado, por eso. Lo siento mucho, Palestina, lo siento mucho. Pero sí que lo que queda es movilizarse, la gente que siga movilizándose en las calles, ¿verdad? Aunque los políticos no reaccionen mucho. Oye, ¿y qué opináis de Europa, que es una posición muy hipócrita porque no ha roto relaciones con Israel y siempre apoyan lo que dice Estados Unidos e Israel? Europa, muy mal, y sigue apoyando, no ha roto relaciones con Israel. Muy hipócrita, ¿no? No, hay todo el mundo no tiene palabras con Israel. Siempre cuando ella quiere hablar para Israel, y a todo el mundo calla. Pero gracias a España, sí, es verdad. Sí. Sí, ¿quieres agradecer a la población de España que se moviliza? Que gracias a España por todo y hasta ahí viva Palestina. Ya está.
Muy bien, pues habrá que seguir movilizándose porque ese plan de paz parece que no tiene mucho recorrido, ¿eh? Muy bien, pues muchas gracias. Free Palestine! Convocat per la convocatòria que n'hi ha a nivell de tota Espanya. Entonces, no sé si el moviment de la pau havia decidit convocar així. Val. Bueno, com veus el conflicte, el genocidi a Palestina, este plan de Trump pareix una merda increïble, que llàstima, no? No, d'ací uns dies ho sabem. Vull dir que de moment el que està clar és que els rehens i els prisoners els han intercanviat. El que no està clar, i se sabrà d'aquí dies, és si continuem bombardejant o no. Però pareix un pla que favoritza Israel, no? O sea, totalment, o sea, és un pla imposat, no compta amb els palestins. Clar que no, és absolutament clar. Vull dir, tenen clar que els palestins molesten. I ja està. Que els maten o que els facin desaparèixer o no. Però hi ha que tenir en compte una cosa, i això a mi m'agrada dir. Estan fent el mateix que va fer Franco en els rojos d'ací. Que tots els rojos fora, tots morts. Allò del, com es diu, lo de muerto el perro se acabó la ràbia, o tal qual. O sea que... Queda mobilitzar-se, no? A tope la societat civil. El que està clar és que a partir de les mobilitzacions de la volta ciclista, i no sols així, vull dir que he vist imatges d'un partit de futbol en Itàlia que jugava a Israel, i bueno, pues com així. Molt bé, mestre, moltes gràcies, sempre és un plaer veure't. Vale. És molt important perquè aunque parece que som poca gent, però som molta gent al final. En tot l'estat espanyol, al País Valencià, de tot el món. I això fa que la causa palestina siga vibrant i siga lluita, siga tota la gent lluitant per aquestes coses. És fundamental per al ser humà i per els xiquets, per els majors, per tots. I està molt bé la concentració com sempre. Vine així, perdona. Eres molt curtet. I, mestre, qué pena este plan de pau, que era una gran oportunitat, en teoria, per a que haya ja la pau a Palestina, però pareix una estafa, una burla, i això no durarà, i si no dura, la gent anem a eixir a tope, ja a bloquejar-lo tot. Sí, bueno, el plan de pau, diguem que està molt bé, perquè no que siguem matant a gent, assassinant a gent con tota la impunitat, però jo penso que tothom sabem com actua. El govern dels Estats Units i Israel, el govern de Netanyahu, com ell diu, això ja està fet. Queda destruir totes les infraestructures, les vivendes, tot això ja està fet. Entonces, de moment, l'alto el fet és de moment d'aixina, perquè sí que han caient gent, per exemple, fa 2 dies han assassinat a un periodista d'Al Jazeera, una altra vegada, i això és con total impunitat. I penso que sí, que al final la gent farà força... Adéu, amic. Sí. Bueno, luego dices, ¿no? Y talles y todo. Sí, claro, yo lo dije. Claro. Y entonces pienso que eso es fundamental, la participación de toda la gente. También saben que hay una parte de la población que es de deretes o de extrema derecha, que todos esta gent, pues eso son, no sé, son socis de la impunitat i dels crims que fa el govern d'Israel. Molt bé, mestre, doncs pareix que n'hi ha que seguir en la lluita i estan jugant amb foc perquè la gent ja estem molt cabrejats i no anem a parar fins a parar el genocidi. Sí, això és molt important, que la gent continua lluitant. Siga al carrer, siga a les redes socials, siga als mitjans de comunicació. És molt important que la veu siga sent molt potent, perquè si no, penso que si tota la gent no participa en aquesta acció d'apoyo al poble palestí, tota la humanitat se va veure abocada a qualsevol cosa de qualsevol potència. Bueno, totes ja sabem com funciona l'imperialisme dels Estats Units, però això no té paraules, penso que no té paraules i és molt important que tot el món
tinga molt clar que la humanitat és el més important. I començant per ahir, som les persones les que tenim que parar aquesta atrocitat d'ara a Palestina o de qualsevol conflicte armat que n'hi ha a tot el món, per exemple. El que passa que a Palestina no es toca molt també, però tot el món sap que també a l'Àfrica hi ha conflictes armats. Ara tots sabem que el Trump vol amenaçar les aigües acoraçats al Pacífic, pensant a ver qué fa en Venezuela con la historia de entender en Venezuela. Entonces hay que estar molt al tanto de la gent per a que aquestes coses tots siguem conscients que en qualsevol moment nos pueda tocar a nosaltres. És molt difícil que toque així perquè som Europa, però nosaltres també som la gent d'Àfrica. Jo me considero també un africà, latinoamericà, de qualsevol part del món. Entonces penso que no hi ha fronteres, tota la gent és legal, no fa falta els papers, perquè tot al final la gent són persones i són humanitats. I hay que abraçar-se tots la gent. En qualsevol impunitat o atrocinio o conflicte armat. Molt bé, mestre, moltíssimes gràcies, amic. Tu vas colgar Sí, yo lo pengué al YouTube del Movimiento de la Pau. Claro, tú vas colgar el vídeo de Oregon. Sí, sé del montaje, siempre yo. De un montaje. Sí, sí. No vas a la Maite. ¿Ah, sí? No vas a la Montón. O sea, yo de todos esos pobres hago un montaje. Vale.